Estem a Nova York, a la zona zero, mirant els forats commemoratius que s'han fet per recordar aquella tragèdia. Són realment impressionants. Són uns forats amb un col·lectiu que sembla que ajudarà a consta de l'exèrcit. I que està ara mateix el nou edifici que s'ha fet recordat per la pau, una cosa impressionant, moltíssim, tot el costat és un dels arbres que s'ha construït. I després d'això fa de memorial i la vora està ple dels noms de la gent. Etcétera, etcétera.